En aquests 420 dies de pandèmia em ve a la memòria un fet que va passar desapercebut per moltes persones, excepció feta dels periodistes científics, ja que aquesta alarma que patim ha tingut altres antecedents. La grip, dita o qualificada malament com a grip espanyola de l'any 1918, sembla que va ser una anterior pandèmia, però entre 1815 i 1820 els llibres d'història relaten una autèntica crisi climàtica amb erupcions de volcans, tempestes d'arena gegantines i descompensació tèrmica extrema. És per això que no ens ve de nou aquesta realitat i estem obligades les persones a posar remei als efectes que ja s'albiren i hem de situar les persones primer.